la grada s'havia encarregat d'ambientar el partit i l'estadi es va omplir amb més de 1.600 persones, però l'equip no es va encomanar d'aquesta prèvia i va sortir incomprensiblement adormit. L'Hospitalet, plegat d'exjugadors olotins, va avisar primer i després va colpejar amb un gol matiner de Cristian Alfonso. Amb el gol en contra, l'Olot va gaudir de moltes ocasions, però no va trobar porteria en cap moment. Els garrotxins ho van fiar tot a les internades de Gato i a l'Esperit, però no van ser capaços de fer un gol psicològic abans d'entrar a vestidors. La segona meitat va començar amb la mateixa tònica, atacs amb sentit dels de Santi Castillejo i l'Hospi esperant a la contra, però una vegada darrere una altra, els locals es van topar amb la falta d'encert que ve marcant tota la temporada. El gol no arribava de cap manera, fins que unes mans dins l'àrea van atorgar un penal a l'equip olotí. Sense Héctor Simón al camp, el jove Luis Miquezada va agafar la responsabilitat, però Olestia va aturar molt bé el seu llançament i Abel no va poder aprofitar el rebot després de la pena màxima. El cop va ser molt dur per als de Santi Castillejo, que van tenir encara més ocasions. Urias va topar amb un majestuós a Olestia i el gol semblava no tenir intenció d'arribar, tot i que a la desesperada la Unió Esportiva Olot el mereixia. L'esperança se'n podia anar a Norris amb una de les contres de tiralínies que armava l'Hospi, i així va ser. David López va rematar la xarxa un d'aquests contraatacs. L'ex de l'Olot no el va celebrar i l'equip garrotxí va quedar tocat i enfonsat. Les ocasions seguien sense fructificar i al final Oliva va fer tocar fons a un equip que tenia una oportunitat d'or per sortir del descens directe. Ha habido una acción que ha decidido mucho el partido, que ha sido la acción del penalti, que el portero nuestro ha sido lo suficientemente capaz de pararlo. Y esto a nosotros nos ha dado alas y a Olot le ha dejado, yo creo que un poquito ya con el partido que has entregado, ¿no? Al final, si no marcas gol, es el tu tía de todos los días. Es que tampoco hay que darle más vueltas. Luego sí, al final nos hemos puesto con defensa de tres. Hemos tenido también para empatar. No ha podido ser y las contras nos han matado. Pero bueno, al final lo que marca todo el partido es el penalti que en minuto 7-8 de la segunda parte lo marcas. Nosotros hacia arriba, ellos más fastidiados, ¿no? Amb aquesta derrota contra un rival directe, la Unió Esportiva Olot queda a 6 punts de la salvació matemàtica i a 2 de la promoció de descens, amb tan sols 9 punts restants de campionat. I la tercera divisió és cada jornada més a prop per a un equip que sembla no tenir ni sort ni encert davant les finals que se li presenten.